topall del tot i que la molla salti. Això és el que ha de ser Catalunya el dia que siguem un estat. I aquí nosaltres ho mostrem amb diferents dades i diferents estudis que molts de vostès segurament coneixeran, que estan publicats en el darrer llibre que ara està mirant l'Emili, Catalunya, estat propi, estat ric, i que ja estarà a les llibreries al setembre i de moment ja el poden comprar per internet, i que d'alguna manera il·lustra alguns estudis que per nosaltres són molt representatius. I és, per exemple, quin lloc ocuparia una Catalunya-estat en quant a renda per càpita a la Unió Europea. I els nostres números diuen que en recuperar aquest dèficit fiscal que avui tenim i en reinvertir-lo a Catalunya, nosaltres seríem el quart estat més ric d'Europa. Ja ho érem l'any passat, o sigui, amb les dades del 2009, ara amb les del 2010 que ja estan publicades, ho seguim sent. L'únic que pràcticament estem empatats amb Irlanda, que abans era el segon, ha passat el tercer i va baixant, i nosaltres ja pràcticament avancem a Irlanda, és a dir, que aviat, si ho fem bé, podem ser el tercer estat més ric d'Europa. L'altre estudi que nosaltres hem aportat és, i que ahir vam enviar als mitjans de comunicació, és quin lloc ocuparia una Catalunya-estat en el rànquing d'estats més exportadors del món. Doncs bé, el tercer estat més exportador del món, mesurat en exportacions sobre PIB, sobre generació de riquesa nacional. Només Tailàndia i Emirats Àrabs estaria per sobre nostra. Bé, això és així no perquè sí, això és així perquè l'economia catalana, l'empresa catalana, és competitiva. I els asseguro que els que ens movem arreu d'Europa i exportem i arreu del món, ho tenim clar. L'economia catalana, l'empresa catalana, és molt competitiva. El que no ho és Catalunya en si, perquè una part de la riquesa ens la treuen i perquè no ens deixen fer les polítiques que hem de fer. Però les empreses ho són. Poder exportar pràcticament el 60% del que produïm, comptant que la resta de l'estat espanyol, evidentment, serà exportació el dia que siguem un estat, això no ho pot dir tothom. Tercer estudi que nosaltres hem fet i que creiem que va en línia